Res, bon dia. Jo vinc a presentar-vos, a fer el tret de sortida de la xarxa de refugis climàtics de la província de Barcelona. Espera't, això no? He d'anar passant jo. La idea és d'això, com que anem amb una mica de retard, jo aniré explicant, però tampoc no em vull allargar molt amb la introducció, perquè aquest matí ja he sentit moltes coses i ja sabem amb la situació que estem. El públic també ja s'ha dit que tots coneixem en quina situació estem. També coneixem les problemàtiques, les projeccions climàtiques. Sabem que cada vegada les temperatures i les onades de calor i tot el que va associat ho anirem patint cada vegada més en els nostres municipis i, per tant, crec que la creació aquesta de la xarxa és molt important, és molt necessària i també dir que no estem inventant res, ara us explicaré, que també ja ha anat sortint. Però sí que m'agradaria, agafant una mica les recomanacions que acabava el Francesc Mauri, que deia, per una banda, hem de planificar per la calor, que hem de protegir les vulnerabilitats, no sé si ho deia exactament així, però més o menys amb el que m'he quedat, i que hem d'esponjar, de posar verd, de treure asfalt, en definitiva. O sigui que hem de fer les nostres ciutats molt més habitables, molt més vivibles per tothom. I d'això va també una mica la xarxa de refugis climàtics. Res, aquí està una mica el que us explicaré, que és què és la xarxa de refugis climàtics, i després ja entraré una miqueta més amb el detall de qui és qui en pot formar part, de com s'ha de fer perquè us adheriu, de quins són els espais que podem adequar o que podem incloure, adherir en aquesta xarxa, com ens coordinarem i després també, com no, una part d'allà on podeu anar trobant tota la informació que es anirà generant. Sí que vull que quedi clar que avui comencem, és un tret de sortida, la comencem a crear, a partir de demà començarem a caminar i esperem fer-ho amb tots vosaltres. Per fer aquest primer tret de sortida, d'alguna manera, com us deia, no ens hem inventat res i el que hem fet també ha sigut anar a mirar de l'experiència de les nostres companyes de l'Ajuntament de Barcelona i de l'àrea metropolitana de Barcelona, que ja fa temps que estan treballant i que han apostat les polítiques per treballar en la prevenció de les onades de calor, amb la creació de refugis climàtics, amb la creació d'una xarxa metropolitana de refugis climàtics, i llavors nosaltres crèiem com a Diputació que era una política molt important i que era com molt necessari de poder traslladar-ho a la resta de municipis de la província. O sigui, estava la ciutat de Barcelona, estava l'àrea metropolitana i quedaven la resta de municipis de la província. Tampoc estem inventant res per la resta de municipis de la província, també ho hem de dir, com ho hem anat veient ja amb el que portem de jornada. Molts de vosaltres esteu treballant, ja teniu refugis climàtics identificats, a l'estiu els poseu en marxa, perquè realment és una política molt necessària. Estem en un moment, que hi ha tota una sèrie de persones vulnerables que a casa seva no tenen confort tèrmic, que necessiten d'alguna manera que des de les polítiques municipals se'ls ofereixi aquests espais on poden passar unes estones de refresc i poden alleugerir una miqueta el patiment o les dificultats que tot això suposa per la vida quotidiana, per la salut i per molts altres aspectes en aquestes persones. Per tant, també va d'això, també va d'oferir aquest servei a les persones. I llavors, amb tot això, amb la idea que us comentava de l'àrea metropolitana de l'Ajuntament de Barcelona, als municipis i en especial també amb uns municipis amb els que hem treballat, que hem fet una prova pilot, que també m'agradaria agrair-los, i sé que algú està per aquí, però em sembla que no tots han pogut venir, però sí que amb ells hem treballat també i hem provat una miqueta el que ara us presentaré. Llavors, crec que això també ha estat important per poder sortir amb una proposta més o menys validada, que no vol dir tancada, sinó que a mesura que
l'anem ampliant i us aneu adherint, més municipis, més equipaments, més espais, doncs això segurament ho anirem millorant i ho anirem perfeccionant amb l'ajuda de tots vosaltres. Però sí que aquests municipis que són, espero no deixar-me'n cap, són l'Ametlla del Vallès, són Igualada, és l'Espunyola, és Arenys de Munt i és Malgrat de Mar. Veieu que és una diversitat de municipis i que ens han acompanyat amb aquest inici i amb aquest tret de sortida que fem avui. Llavors, una miqueta, també ja s'ha anat dient al llarg del matí. Per què creem? Ara ja us ho estava dient. Al llarg del matí també s'ha repetit diverses vegades i és com una peça més amb tot l'engranatge o tot el suport que estem fent des de la Diputació de Barcelona amb els temes d'adaptació al canvi climàtic. No és aïllat, no s'entendria que creéssim una xarxa de refugis climàtics aïllada de tota la resta de suports que fem. Els suports a través de catàleg, amb infraestructura verda, amb la creació de refugis climàtics, amb recuperació, però també amb temes de mitigació, que també hem vist que no ho podem separar, que una cosa va lligada amb l'altra, amb plans d'infraestructura verda, amb plans d'adaptació. Ja coneixeu molt tot el suport. I no només des de la nostra àrea, que també aprofito i així vaig deixant les falques d'agraïments per no fer al final uns agraïments llargs, diguem-ne. Aprofito també per comentar que tot el que us estem presentant s'ha compartit també amb diferents àrees de la casa, que també tenen un paper molt important i que des de diferents àmbits, des d'educació, des d'espai públic, des de salut, des d'urbanisme, des de protecció civil, hi ha diferents àrees que han estat col·laborant i que han fet les seves aportacions i a partir de les quals, això ara m'he avançat, ja ho explicaré una mica amb més detall potser més endavant, però que amb elles, a partir de la setmana que ve, també començarem a treballar de veure tota aquesta coordinació. M'he deixat unes molt importants que són els serveis socials, perquè també ens hem posat d'acord amb el servei de teleassistència, que ara us ho aniré comentant. Però seria una miqueta tot aquest paquet que és el per què, i amb la voluntat de seguir donant suport en els municipis. No estem fent res de nou, no estem construint espais nous, sinó que el que estem fent és aquells espais que ja tenim, com els podem adequar o quins són els que són més idonis per oferir aquestes condicions de confort tèrmic, de refrescar-se, ja siguin espais interiors, ja siguin espais exteriors. A la xarxa s'incorporen tot tipus d'equipaments. Això, ja em vaig avançant a les diapositives, però això que us comentava. No inventem, no construïm, no anem a fer cap edifici nou, parcs nous, si cal, ens podem fer, això sí que ho promourem, perquè la idea de la xarxa també és ajudar amb o seguir impulsant aquesta renaturalització, aquest redisseny, aquesta nova manera de refer les ciutats, d'adequar-les, de transformar-les, sobretot posant el verd. La idea que tenim amb la xarxa és de, a banda d'anar identificant els espais i traslladar, també perquè, ara ja, és igual, traslladar la informació a la ciutadania, perquè moltes vegades la ciutadania no coneix que té uns espais on pot anar allà a estar una mica més fresc. I llavors tot aquest paquet també és un paquet que és molt important i que des de la xarxa es treballarà. Però en principi, aquí, això dient el tema de quins espais en poden formar, doncs en principi qualsevol espai que tingui un accés lliure, que estigui a prop o que pugui donar servei al màxim nombre de població. No hem establert de moment encara els 10 minuts com fan a Barcelona, que em sembla que és una política molt interessant i que és una distància molt correcta. De moment nosaltres som una mica més cautelosos i no posem aquestes xifres. Ja anirem veient també perquè els municipis són molt diferents. Una cosa és una ciutat compacta com la de Barcelona, però els municipis que tenim a la província són molt diversos i llavors ens podem trobar amb diferents casuístiques. I per tant, de moment, el que pretenem és que aquests equipaments o aquests entorns bioclimàtics, entorns de confort bioclimàtic, que nosaltres li diem, que ara us explicaré, ja ha anat sortint també aquest matí la paraula del bioclimàtic i del refugi bioclimàtic, que m'ha agradat especialment. Però bé, que la idea és aquesta, d'anar
promovent tots aquests espais, d'anar promovent aquesta transformació, de fer que aquests espais puguin tenir un horari al màxim adequat possible. Tampoc no aconseguirem que estiguin els espais 24 hores oberts, perquè no vull treure el tema, però tindrem també en algun moment que abordar el tema de les temperatures nocturnes, que en aquests moments ja ho estem patint, però tampoc seria el cas. Això són també coses com de futur. Com us deia, avui donem el tret de sortida. És un programa que engega avui i que té la voluntat de mantenir-se en el temps, i crec que la necessitat d'anar-se mantenint en el temps per anar donant tot aquest suport en els municipis, i amb el temps ens haurem d'anar reformulant, perquè si, com deien que l'any, ja no sé quin any ha dit, estarem com a Sevilla o com a Màlaga, doncs potser haurem de plantejar també altres escenaris o altres espais, o els espais d'una altra manera, no sé, o sigui que ens haurem d'anar reinventant. Però de moment sortim amb això, amb els espais que ja tenim, que els volem tenir amb un confort tèrmic adequat, que són espais que ja tenen altres usos i que tampoc no cal que tot l'espai estigui adequat o que sigui nomenat o declarat de refugi climàtic. En unes zones concretes ja seria suficient, que tinguin llocs per seure, que tinguin àrees de descans, que tinguin punts d'aigua, que tinguin ombres, que puguis a la vegada socialitzar. Una miqueta seria tot el paquet aquest de característiques. Els espais que s'adhereixin a la xarxa seran sempre espais que proposareu als ens locals. No serem des de la Diputació que direm quins són els espais, sinó que des dels ens locals fareu la proposta de què és, o quins espais, o quins entorns, o quins edificis creieu que són els més adequats per fer això. O sigui, tots els que ja teniu identificats, evidentment, són els que es aniran adherint, que des de la Diputació farem un seguiment, farem una validació de les condicions, mirarem el tema aquest dels horaris, mirarem que estiguin ben senyalitzats per fer la part aquesta que us comentava, que és important també que la ciutadania sàpiga que té a prop un espai on poder anar a passar unes estones per fugir de la calor. I llavors la tipologia dels espais també ja ho he anat dient i tampoc no invento res i no us explico res que no sapigueu, perquè tots vosaltres ja sabeu de què parlem quan parlem dels refugis climàtics. Llavors tenim els refugis climàtics interiors, que com us deia són aquests equipaments que ja tenim, que ja estem fent funcionar, una biblioteca, un centre cívic, un local social, qualsevol espai, qualsevol equipament que tingueu en els vostres municipis, una sala de l'Ajuntament, és igual, qualsevol d'aquests que tingui la possibilitat d'acollir persones en unes determinades hores del dia, en uns moments determinats del dia. Sí que es demana que en els moments de màxima calor, en moments d'alertes, que realment aquests equipaments estiguin oberts, que no sigui que vagis amb un equipament i te'l trobis tancat, però això són característiques que s'han d'anar vehiculant també. I llavors també obrim la possibilitat a aquells espais del municipi que potser té algun espai que és de gestió privada, un espai privat, no li diem que no adherir-se, però sempre ha de ser amb un acord amb l'Ajuntament. Hi ha d'haver algun conveni, alguna col·laboració, alguna manera de que sigui a través de l'Ajuntament que aquell espai també pot ser acollit com a refugi climàtic. Accessibles, totes aquestes coses accessibles al públic amb totes les condicions possibles, el que siguin gratuïts, els interiors que tinguin lavabos, a poder ser, el punt d'aigua, les àrees de descans. Hi ha altres característiques que ara també us passaré una mica més d'informació amb la idea aquesta d'anar millorant cada vegada els nostres refugis climàtics, siguin interiors, siguin exteriors. Llavors comencem amb uns mínims, però amb la idea que realment cada vegada puguin ser millors. I si podem treure una construcció X i podem posar un verd, doncs potser ens anirà més bé perquè ens aportarà altres beneficis a banda del confort tèrmic. I llavors és una mica amb aquesta idea. I després hi haurien els d'exterior,
que no li diem refugis climàtics exteriors, expressament, perquè ens agrada més la part aquesta d'entorns de confort bioclimàtic, perquè al final tampoc no estem fent un refugi, allà no et podem garantir una temperatura, sinó que el que et podem dir és que tindràs una ombra, que estaràs més fresc que al costat, que tindràs un punt d'aigua, que tindràs un banc on podràs seure, però no et podem garantir que estaràs a la temperatura que suposadament es recomana, que és al voltant dels 27 graus. Però si estàs a 35, doncs potser estaràs a 30 a sota l'ombra. I llavors això ja és un confort i ja és una qualitat més agradable i ja et relaxa i et descansa i et permet refrescar-te una estoneta abans de seguir. Després es presentarà també la guia d'itineraris bioclimàtics, aquí faig una cunya, perquè d'alguna manera també la idea és d'anar lligant totes aquestes eines i tots els suports que donem perquè ens puguem moure. Ja ha sortit també Cornellà, que ja han fet els itineraris i que s'està treballant també cada vegada més amb itineraris de confort bioclimàtic, o sigui, perquè tu et puguis moure pel municipi també amb tranquil·litat i amb un cert confort tèrmic i puguis fer les teves activitats diàries movent-te i que, per tant, puguis anar d'un parc a una biblioteca sense haver de patir molta calor. Llavors, això són altres de les línies aquestes que anem treballant. I, per tant, això, o sigui, els entorns de confort bioclimàtic els identifiquem d'aquesta manera. Parcs, places, zones d'aturada que tinguin ombra, que tinguin una bona cobertura arbòria a poder ser i que tinguin aquests espais de repòs. Que també no cal que sigui tot el que us deia, igual tenim un macroparc i hi ha tota una zona que realment no la podem considerar refugi climàtic, però hi ha una zona que sí que té més ombres i que té aquestes característiques. Llavors, identifiquem només aquell entorn com a refugi climàtic, com a entorn de confort bioclimàtic. Llavors, un cop dit això, com ho fem? M'he oblidat de comentar una cosa important, que és que tot això queda recollit en un protocol. Això també ens hem inspirat i hem fet servir també la mateixa metodologia. És que mirava per aquí, sí. De l'àrea metropolitana, que també van aprovar el seu protocol, i llavors això és el marc de referència amb el que treballa la xarxa de refugis climàtics. I aquest protocol va estar aprovat justament a la Junta de Govern del dijous passat, del 28 de maig, i ha estat publicat en el BOP ahir, a 1 de juny. Per tant, ja oficialment ja està publicada el procés d'adhesió i avui ja fem el tret de sortida d'aquesta xarxa. Però penso que és important que sapigueu això, sí que hi ha un protocol que per tant està regulat. Agraeixo també aquí cunya a la gent de la secció d'administració de l'àrea d'acció climàtica perquè realment ho hem fet com bastant contrarrellotge, però hem aconseguit que pogués estar i que avui puguem estar presentant tota aquesta iniciativa. Llavors, dit això, el procés hem intentat que tot sigui molt fàcil i llavors tota la informació la trobareu, jo crec que en algun punt, i si no ja us farem arribar, això no patiu. Tota la informació està penjada en la pàgina web, però del que es tracta inicialment és un model de full d'adhesió. Aquí està tot el procés, però el aniré perquè em sembla que això ho tenim. Hi ha una sol·licitud d'adhesió en la que aquí l'Ajuntament X o l'ens local X, perquè també poden adherir-se altres consells comarcals o entitats descentralitzades, decideix que sí, jo els meus refugis climàtics, el meu municipi, volem entrar a formar part d'aquesta xarxa i llavors es fa aquesta adhesió i a partir que ens arriba l'adhesió aquesta, nosaltres ja ens posem en contacte amb vosaltres i llavors és quan us demanem més informació del que us deia, o sigui, on comencem a treballar amb els criteris aquests que us estava comentant. Hem desenvolupat un formulari i aquí, clar, és que hi ha molta gent que s'ha implicat en tot això i a mi m'agrada no deixar-me ningú i llavors també voldria agrair l'esforç que han fet titànic des del grup del CITAC, de cartografia o no sé exactament de GIS,
de l'àrea d'acció climàtica, que també ens han donat molt suport i que a contrarrellotge han pogut fer que tot això pugui ser més fàcil i el formulari pugui estar penjat, encara no està penjat, però a partir de demà o de la setmana que ve ja us anirem informant de tot això, però que ja està tot preparat perquè es pugui omplir d'una manera fàcil i recollir tota la informació d'una manera molt fàcil. Llavors són l'Albert, el Gerard i el Pablo. Llavors voldria agrair-los i amb ells també. Llavors aquest formulari l'únic que fa és anar-vos demanant característiques d'aquests espais interiors o entorns de confort bioclimàtic per tenir una mica la identificació de quina tipologia de refugis o què és el que esteu demanant i llavors amb això el que des de la Diputació faríem com una validació i aquest espai, aquest municipi passaria a formar part de la xarxa de refugis climàtics de la província de Barcelona. Llavors, això ho explicaré després. Llavors, en principi, ara fem aquest tret de sortida. Ara, de moment, sortim amb aquests 5 municipis que us hem comentat, que hem fet la prova pilot, però a partir de demà, la part aquesta de l'adhesió ja podeu començar-la a fer i llavors anirem treballant. Aquest estiu tampoc no esperem tenir una allau ni poder donar resposta potser a tot, però sí que la idea és d'anar-ho ja vehiculant i d'anar-ho treballant. Però l'adhesió i els formularis i tot estaran oberts durant tot l'any. Llavors sí que, perquè ho tingueu una mica al cap, cada mes d'abril, en principi el mes d'abril, tancaríem perquè poder fer una relació de tots els equipaments, tots els espais que surten de tots els refugis climàtics que s'han proposat, poder-ho publicitar i també ara en l'apartat de coordinar-ho, també ho coordinarem, després ja ho explicarem més detall, però que la idea també tot això és coordinar-ho amb l'àrea metropolitana i coordinar-ho també amb la Generalitat quan des de Protecció Civil fan els seus mapes on recullen tots els refugis climàtics que hi ha a Catalunya, perquè qualsevol persona, encara que no sigui dels vostres municipis, però passi uns dies als municipis, també tingui aquesta informació. Llavors, això és el visor que s'està treballant, aquest és el visor propi de la Diputació, i aquí, com veieu, els puntets dels 5 municipis de la prova pilot i no es veuen tant, però aquí també, perquè la idea, com us deia també, que estem treballant conjuntament, la idea és que en aquest visor també surtin els refugis climàtics de la xarxa metropolitana i de Barcelona. Evidentment no sortiran tots els punts, o sigui, el que es fan aquí és marcar el punt i dirigir cap a les webs corresponents que allà tenen els seus visors i els seus mapes, perquè creiem que d'aquesta manera és més fidel tota la informació que hi pugui haver. I aquí una mica de detall perquè veieu com es anirà fent. Ara això és el que s'ha començat a treballar. Aquí la idea també és que les fitxes i la informació que hi hagi de cada refugi vagi ampliant-se a mesura que tinguem més informació i que enllaci a les pàgines web dels horaris dels equipaments, perquè és el que us comentava, el saber els horaris és un punt clau, és un punt difícil i creiem que la millor manera i la més ràpida és que es dirigeixi realment a la pàgina web d'aquell equipament on la informació dels horaris estarà més actualitzada que no pas el que puguem anar fent nosaltres cada vegada. I llavors aquí diferenciem entre el que són els entorns de confort bioclimàtic i els refugis d'interior. I aquesta serà una miqueta la visualització amb la que estem treballant. La senyalització, aquí si voleu, els companys, que són els que em faltava també per agrair, els companys de la OTECO, que han fet aquí unes proves, si algú té ganes. Hi ha diferents models, això ho estem treballant, encara no està definit, es faran metàl·lics, en vinil, no sé, tot això s'ha d'acabar de definir com serà,
però la idea és això, que cada equipament o cada espai que es declari refugi climàtic tingui la seva senyalització. Evidentment, aquí està sense, però com veieu aquí anirà amb el logo de la Diputació, però també el logo de l'Ajuntament i tindrà els formats típics, el vertical, l'horitzontal, el transparent, el no sé què, tindrà diferents formats amb el que estem treballant, però que tot això es facilitarà en els municipis, la imatge gràfica. Què més? Llavors això, una miqueta ja he anat comentant, però què és el que implica, d'alguna manera, adherir-te a la xarxa aquesta? Per una banda, acceptar el que hi ha escrit en el protocol, que a grans trets us ho he explicat ara, vull dir, tampoc no és molt, hem intentat que sigui un protocol molt senzill i molt pràctic, però evidentment el primer pas és acceptar el marc general aquest del protocol i això es fa amb l'adhesió. Després la part aquesta de la senyalització dels espais, perquè tota la ciutadania sàpiga que allà hi pot anar en un moment, o sigui, que hi pot anar sempre, evidentment, a fer l'ús que sigui d'aquell equipament, però que en un moment d'alerta d'emergència pot acostar-se a aquell espai i allà l'acolliran. I la part de la difusió és una part que farem des de la Diputació, que ajudarem conjuntament, això també ens coordinarem per no duplicar missatges amb altres àrees de la casa que també fan missatges amb onades de calor, però també amb l'àrea metropolitana i també amb l'Ajuntament de Barcelona per fer una difusió i uns missatges de fer front a la calor, de consells, de jo què sé, o sigui, el que pugui sortir d'informació d'una manera coordinada perquè al final estem tots a la província i el que volem és homogeneïtzar una miqueta tot aquest esforç i arribar a la ciutadania i no confondre-la amb missatges que puguin ser contradictoris o que puguin ser diferents i llavors dius, ai, ara aquí he de fer cas, no? Doncs no, intentar anar tots coordinats. La coordinació aquesta que us deia abans amb el Servei Local de Teleassistència de la Diputació de Barcelona, aquelles persones, o sigui, dels municipis de la província i les persones que estiguin detectades o que estiguin apuntades en el Servei de Teleassistència, igual que ja es fa amb l'àrea metropolitana, doncs es reproduirà el mateix patró, llavors aquestes persones rebran uns missatges personalitzats, d'alguna manera, o una atenció més personalitzada, d'informació de què és el que tenen més a prop. Tota una part de formació, tot això ho estem començant, estem dient que anirem a equipaments que ja existeixen i que ja tenen altres funcions, doncs segurament serà necessari a aquelles persones que estiguin en els equipaments de fer-los una petita formació, de traslladar-los informació de per què aquell espai és un refugi climàtic, què han de tenir, o sigui, quatre nocions bàsiques perquè també quan algú accedeixi allà amb la voluntat de seure, de prendre una mica d'aigua, del que sigui, puguin ser atesos de la millor manera possible. I després, això que us comentava també, la voluntat que hi ha és el d'anar millorant aquests entorns amb la mesura del que sigui possible. I, per tant, el fet d'estar a la xarxa dona la possibilitat també d'això, de participar en les diferents activitats, les diferents propostes, les diferents iniciatives que es vagin impulsant per fer aquesta millora dels refugis climàtics i al final de les nostres ciutats i pobles. I això, la part de coordinació, que no sé si vaig bé de temps. La part de coordinació... Gràcies. La part de coordinació amb altres xarxes, amb altres àrees, ja ho he anat comentant, per tant això pot ser ràpid. Ja des del primer moment ens hem posat d'acord, hem parlat, hem treballat conjuntament i llavors a partir d'ara que ja comencem, doncs encara aquesta coordinació serà més propera, diguem-ne, o més freqüent, no sé, ja anirem veient. I després també hi ha tota una part que és la part aquesta de protecció civil, o sigui que aquests refugis són uns espais preventius. En cap cas és un espai amb condicions mèdiques, sanitàries, ni res, sinó que allà anem a refrescar-nos una miqueta.
Llavors això també ha de quedar molt clar. Són espais també que creiem que han d'estar relacionats i que molts municipis ja ho feu, i si no, ho anirem treballant, que estiguin relacionats amb els vostres plans municipals de prevenció, de protecció civil. I estem també, encara no ens hem acabat de coordinar, però sí que hem fet una primera reunió també amb la Generalitat, amb Protecció Civil de la Generalitat, i a partir d'aquí ja anirem fent. Nosaltres aquest any, de moment, amb ells no ens coordinem directament, però de cara al proper any sí que ja faríem també aquesta coordinació, perquè ara tampoc no arribàvem a temps. Però sí que en els vostres municipis tot el que es pugui relacionar amb els vostres plans de protecció, creiem que tota la part aquesta de refugis climàtics està bé que vagin d'acord. I després això també ja ho he comentat, la coordinació dins de la Diputació. Ara ha estat una primera, que no ha estat coordinació, ha estat una primera consulta i una primera de donar a conèixer què és el que estàvem promovent des de l'àrea d'acció climàtica, compartir-ho amb tots els companys i companyes de la casa i recollir els seus inputs, sobretot de les àrees aquestes que creiem que estan més implicades amb tota la xarxa de refugis climàtics. I a partir de la setmana que ve, si ja tenim una primera reunió amb les persones responsables de cada una d'aquestes àrees, i a partir d'aquí començarem a engegar-ho també internament amb aquesta coordinació. I això, a la pàgina web podreu, si hem fet un espai específic per la xarxa de refugis climàtics de la província, i aquí anireu trobant la informació que anem generant. I després, aquí volia ensenyar una miqueta als municipis pilots amb aquests que hem estat treballant, els espais que ells han identificat i que de moment estan ja, són els puntets aquests que heu vist, que ja han fet el procés aquest de l'adhesió i els tenim posats en el mapa, i a partir d'aquí ara anirem treballant. I llavors, perquè aquí veieu una miqueta la diferent tipologia. Aquí tenen dos d'interiors i dos d'exteriors, i veieu aquí un espai verd periurbà. És igual, tampoc no entraré, era només perquè veiéssiu la tipologia d'equipaments i d'espais que ja s'estan identificant. A Igualada també han fet 2 i 2, després la majoria han fet 2 i 2, l'Ametlla del Vallès de moment també té 2 i 2, tenim a l'Espunyola que han fet 1 i 1, l'Espunyola és un municipi molt petitó, i aquí sí que és interessant perquè el que fan és que el local social, que normalment està tancat, una mica també amb la línia del que dèiem abans, que estem revitalitzant potser alguns espais, doncs aprofiten i el fan ara com a refugi climàtic, i per tant es dinamitzarà una miqueta el seu ús. Llavors això també creiem que és un valor afegit a tota la part aquesta que estem comentant de transformar les ciutats i els pobles per viure-hi millor i per fer més de cara a les persones. I Malgrat de Mar, que si no m'equivoco em sembla que són 13 d'exterior, d'entorns de confort bioclimàtic, i 4 d'interiors. I jo crec que ja... que moltes gràcies, i que no sé si hi ha preguntes o no. No sé.